s'imagina un procés cap a la independència sense una majoria de la població a favor? Només amb un quart de la població o amb un terç de la població a favor? Oi que no entra molt en el sentit comú, no? Que un país pugui iniciar un procés d'independència, de secessió, de trencament, no? Ja no només de l'estatus quo, sinó de negociació per la independència sense la majoria de la població. Doncs jo crec que això és el principal a l'hora de, no? De llegir els resultats d'aquesta i de qualsevol consulta. El que és molt important, i ara és extremadament important ser clars, no? Ara que ja tenim una pregunta clara, és molt important ser clars, no ja no només en la interpretació i en els resultats, sinó en el que suposa aquesta pregunta i aquesta consulta. En el plec, no? En la proposta que el Parlament enviarà al Congrés per ser votada en els propers mesos, per sol·licitar que es pugui fer aquest referèndum o consulta, diu clarament que el resultat de la consulta dona un mandat per obrir els canvis legals, constitucionals, etc., per fer possible implementar el seu resultat. Per tant, la consulta obre el procés per fer possible els resultats, els que siguin, no? Però és en el marc d'una negociació amb l'Estat, ni que sigui per marxar, ni que sigui per quedar-se d'una altra manera. Per tant, el que és desitjable és que sigui quin sigui el mandat, sigui el més majoritari possible, perquè no és el mateix anar a negociar amb l'Estat amb uns tants, no?, amb uns percentatges interpretables que amb la força d'una majoria del país que vol un canvi, no? I això és el que hem d'intentar. Quan nosaltres demanàvem ruptura, el que volíem dir era un sí majoritari a la ruptura, no? I per tant, doncs, que el sí a la primera pregunta forma part de la nostra política. I per definir-nos de cara a la segona, tenim dos mecanismes. Un, veure, no?, en tot aquest procés quina és la resposta de l'Estat, la del govern espanyol, no?, quina la possibilitat de negociar o d'establir, no?, respostes a l'endemà de la consulta, perquè la consulta és evident que no és evitable per molta negociació que hi hagi, és a dir, qualsevol negociació passa perquè la consulta es faci, per tant, veure quina és la resposta de l'Estat a l'endemà, al que pretenen després de la consulta, aquesta una, i l'altra és el mecanisme intern, i és que hi ha el compromís de celebrar una consulta interna entre tota la militància per acabar de posicionar la iniciativa un cop la convocatòria estigui feta, un cop convocada la consulta. La consulta dona un mandat que s'ha de gestionar, que ha d'implicar canvis legals i que probablement al final de tot el recorregut també necessiten un nou aval, no?, de la pròpia ciutadania o un aval polític. No m'imagino negociar el que sigui i després acordar-ho entre forces polítiques i ja està, sinó que hi hagi un aval també ciutadà, no sé si en el format d'una nova consulta o referèndum, però per què no en l'aval d'una nova Constitució o d'un nou acord, un pacte entre els catalans i catalanes.